Parlem amb Mercè Climent, que ha vingut a presentar-nos El misteri dels Reis d'Orient, publicat per Lleta Impresa Edició, així a la 52a edició de la Fira del Llibre de València i al Jardí de Vivers. Mercè, benvinguda, un any més, un any més, sí. I creix Lletra Impresa, va creixent. Creix Lletra Impresa, estem molt contents. L'any passat venien només en 4 títols i este any hem triplicat i ja venim en 12 i estem molt contents. Som molt faeners. Sí, molt faeners. Ja estem fent per ahí investigacions, a veure si pronte tindrem la nostra caseta també. Però això és que els Reis d'Orient se porten bé. Sí, es porten molt bé, clar, perquè nosaltres ens portem bé també, no? Presenta El misteri dels Reis. Quin misteri envolta els Reis d'Orient? Bé, El misteri dels Reis d'Orient és una aventura que viuen tres xiquets que tenen 8 anys, que són Alba, Dani i Lluna. Són tres xiques molt diferents, perquè si vos fixeu en la portada tenim a Dani, que és pèl roig, tot ple de piguetes, Lluna, que és una xiqueta negra, en el moño tot alborotat, en llaces de color. Angela Davis, sembla. Sí, i després tenim a Alba, que és una xiqueta pràcticament albina, blanca, en el moño de tan roig, blanc, no? I són tres xiques molt diferents, però que al voltant del llibre ens donarem compte de que no eren tan diferents com es pensaven. I són, bé, acaben de complir els 8 anys, i als 8 anys pot passar, o un poc més endavant, que els xiquets perden la innocència, comencen a no creure en determinats personatges, com som el ratoliner de les dents, o els donyers, les bruixes, ja deixen de creure en tot aquest món màgic. Llavors jo els oferisc a aquests tres personatges un viatge al·lucinant a un món que no sospiten que existeix, on realment habita tota la màgia. És un retornar a la gent que perd la il·lusió, la creença per la màgia, retornar-los a aquest món. Per això jo crec que és un llibre que també han de llegir els adults, no? Perquè deixem de creure en la màgia, ens posem a viure en la realitat, que de vegades és un poc crua, i jo crec que hem de tindre més innocència, no? I tot això via el coll. Clar, una alcoiana no podia fer una altra cosa que parlar dels Reis. Clar, el coll jo pense que és la ciutat més màgica per a viure el Nadal, no? Jo, si algú no ha anat al coll a viure els Nadals, jo crec que han d'anar. Es parla que és la cavalcada més antiga del món i té uns personatges que no tenen altres cavalcades d'altres ciutats, com són els patges vestits de negre i roig, com són el Tiri City, i bé, la trilogia que té al coll, que són les burretes, la burreta, no? El dia 4 de gener, el dia d'abans de que venen el rei, els xiquets dipositen les cartes en les burretes, i és un lloc molt màgic per a viure el Nadal. I els negres. I els negres, i els patges, sí, efectivament, que pugen per les escales, realment és molt màgic. Aquest llibre, tu has dit que te'l poden llegir també els adults, sí. Si et recomanes que llegeixin els adults per a recuperar la màgia, sí, de viure, però sobretot a partir de quina edat poden llegir aquesta col·lecció Mites? Sí, jo crec que aquest llibre hem posat que és a partir de 10 anys, però bueno, té més quantitat de lletra, aleshores és per als xiquets que ja estan molt avesats a llegir. La nostra col·lecció abraça des d'edats de 7 anys fins a 12, jo crec que l'orientaria a partir de 10 anys. Recomanaria que els pares el llegiren abans, per si de cas, però ja dic que és un llibre molt màgic, on al final, evidentment, existeixen els Reis d'Orient, tu diràs, no? Si no, no té sentit, clar. Si no, no té sentit. I a banda, has muntat també amb unes il·lustracions un tant peculiars, no? Sí, María José Ruzafa, bé, jo buscava una il·lustradora, un il·lustrador o una il·lustradora, i volia que fora d'Alcoi, sobretot per a que coneguera els elements dels quals jo parlava. I vaig contactar amb aquesta xica per azar, perquè em passaren una targeta, vaig escodrinyar per internet i m'encantava el que feia. Vaig parlar amb ella, li vaig dir, mira, tinc una història ambientada en Alcoi, m'agradaria una persona que fora d'Alcoi o que coneguera Alcoi. I ella em va dir, no sóc d'Alcoi, però sóc de Muro. Aleshores, quan em va dir que era de Muro, va dir, pues sí, perquè jo... És de l'Alcoia. Clar, Alcoi és la meva ciutat, però jo sempre dic que Muro és el meu poble, perquè jo he viscut molta part de la infantesa en Muro i em va fer molta il·lusió i realment m'encanta, crec que ha captat l'esperit del llibre, són il·lustracions, tenen un punt surrealista molt, molt bonic i estic molt contenta en el treball d'ella. La realitat la tenim ahir, El misteri dels Reis d'Orient, Lleta Impresa Edicions, Mercè Climent, ha estat un plaer. Igualment. Molt gran parlar una volta més, llarga vida Lleta Impresa, als Reis d'Orient, a la màgia i a la col·lecció Mites. Moltes gràcies. Se trobem l'any que ve. Sí, això segur.